Benvinguts a un nou unboxing del Friki Online amb novetats d'Enorme, d'uns quants mesos de retras que ens havien d'arribar i estàvem pendents aquí d'aquestes super novetats d'Enorme que anirem a descobrir sense fer-nos mal. Primer, un paquet i després a sota hi ha un paquetón. Ja us ho dic ara que és paquetón. Els reis venen de la muntanya. Tin, tin, tin. Vale. Ahí estamos. Fuera. Y... otra cosa por aquí. Dirección contraria. No cargarán los dedos. Y tochaco al canto. El asesino. El asesino integral cap aquí. Anem a seguir amb l'unboxing. Ara ja el caixot. Aquí hi haurà de tot i força. Per tant, amb la calma, paper d'estrassa i comencem a treure material. 1984, l'adaptació de la novel·la d'Orwell. Què més? Atrevides, integral. El tercer de Chainsaw Man, edició en català. Què més? Night Eaters, los comedores de la noche. Una cosa que ens mola molt perquè és el número 4 dels integrals de la Mazmorra, aquesta supersèrie que estan traient ara amb integrals. I un altre integral, el de Nagaliot, no sé dir-ho, la última palabra de Vincent Pierrot, aquest seguidor de Moebius, per dir de manera. I per acabar, tochaco al canto, Fernando Vicente, el arte de Fernando Vicente, no hi cap. També és tochaco, aquest llibrot d'il·lustracions. A veure, aquí posem una miqueta que es vegi una mica tot el que ha sortit. Tenim la lectura i literatura per dies i properament totes les trobarem ressenyades en el Friki Online. Salut i llegir còmics.